solidàries que amb el vostre compromís heu fet possible aquest concert. Gràcies als tècnics i personal de sala de Manresana d'Equipaments Escènics per ajudar que la música anés sonant. Gràcies a la Teti Canal i a tot l'equip de regidoria que darrere aquest escenari han fet possible que aquest concert anés funcionant. I gràcies a tots plegats per contagiar-nos d'un orgull de ciutat que avui s'ha posat al costat de Càritas Manresa i s'hi ha posat com una sola veu per expressar que som gent solidària. Som gent de pau que clama i avui, a més de clamar, ha cantat per un món més just i més sostenible. Que la música us acompanyi sempre i us recordi amb cada nota, cada dia del futur, que hem de construir junts el que volem ser i el que volem, sobretot, que sigui la vida dels altres, un camí de dignitat i justícia.